Jair Domínguez. Em rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Roser. Em rebeu, company? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday. L'àliga ha sortit al niu. A Miquel Àngel li agrada ballar. El búnquer. ...1926... Los Angeles. Angeles. Los Ángeles. És que a vegades, per evitar el castellà, no?, fas bestieses. Però si els americans diuen Los Angeles. Los Angeles. Als Estats Units d'Amèrica. Oh, carai. L'any 26, no, però no serien precisament els feliços anys 20, no? Que ho dius per la música? Som una mica. Tranquil. A Los Angeles Country Hospital acaba de néixer una nena de mirada pura i brillant. Tot i que el part ha anat bé, la cosa es complica ràpidament. La criatura és filla il·legítima i el seu pare no la reconeix com a seva. La mare, que es diu Gladys, la intentarà cuidar tota sola, però ella tampoc està gaire fina, ja que pateix esquizofrènia paranoide. Hosti, quin drama, tu! Bueno, bueno. Com es diu la pobra nena? La nostra protagonista d'avui es diu Norma Jean Baker. Són uns pares adoptius que la cuiden durant els seus primers mesos de vida. La Gladys, no se'n pot fer càrrec a temps complet i la visita durant els caps de setmana. Llàstima que la situació mental de la mare empitjora i l'acaben tancant en un centre psiquiàtric. Hòstia, nano, quin panorama, tu. Déu-n'hi-do, sí. I la música no millora, eh? No. Es veu que la cosa ja ve de família. La Gladys ha estat internada al mateix centre psiquiàtric on van internar la seva mare. Què? Mira que maco, com una cosa... No, la meva mare ja va venir... Ja va venir, aquí ja hi era. La mare, eh? Aquest, és que a nosaltres ens agrada aquest psiquiàtric, sí, ja és com una tradició familiar. Anem vinguent aquí... O sigui, l'àvia, eh? Sí. Tant l'àvia de la Norma com la seva mare han estat internades en èpoques diferents, en el mateix centre psiquiàtric. I la mare, i ara falta ella. Ara. Bueno, de moment la petita Norma està bé. Bé. Però amb aquest historial familiar, la nostra protagonista creixerà amb la por de desenvolupar alguna malaltia mental, tal com va passar amb la seva àvia i tal com li ha passat a la seva mare. La Norma va saltant de família d'acollida en família d'acollida i d'orfenat en orfenat. El seu veritable infern comença als 8 anys. És víctima d'abusos sexuals. Bueno, noi! A l'orfenat? No. Curiosament, a l'orfenat és on la Norma pot fer vida més o menys normal. Les famílies d'acollida són el problema. Ha tingut la mala sort d'anar a petar a diverses famílies on els homes de la casa han abusat d'ella. Però que no ho miren una mica, això. Nano, que no miren una mica. Això no ho ha de mirar. Això és de la Generalitat. Ho han de mirar, això. Serveis socials. Sí, els dels serveis socials. Serveis socials, hòstia. Déu. Aquí, oh, és que volem acollir. Bueno, però aquest home que sí, no veieu, que com aquest, va aquest home? Aquest que va borratxo, calent com una teia, no, aquest hòstia, borratxo. No. Aquelles experiències tan horribles fan que la Norma creixi sent una adolescent desconfiada i amb un batibull mental considerable. Arriba al punt de tartamudejar quan es posa nerviosa. Nano, però quin capítol... No és un capítol de Doraemon, no? No arrenca, això avui no arrenca, eh? Hòstia, tu! Això no ho arrencarem, eh? I fa tota la pinta la nena que es convertirà en una assassina en sèrie i anirà a fer companyia a la mare i l'àvia, les tres, no, eh? No! Al contrari. La vida de la Norma anirà per uns camins ben diferents, ja ho veureu. Però, per favor, una noia que es diu Norma Jean Baker, que no la coneix ni son pare, per descomptar. No, son pare segur que no. No n'hem sentit a parlar mai, aquesta matarà tots els marits que tingui, i ben fet que farà, potser, perquè amb l'historial, nano. No la coneixeu perquè la Norma encara no s'ha canviat el nom. Ja veureu qui s'amaga darrere d'aquesta fràgil adolescent. I tant que ho sabem. Norma, l'estranguladora de vagabundos. No! Sí! Tranquils. De moment, la Norma té 16 anys i ha conegut en James, que és un benaventurat que té 21 anys. La parella es casa al cap de poc temps. I aleshores és quan trobem el cap d'en James dins el forn. Que no, i el nano escorxat allà a pati. Prou, Jair, que no. La Norma no és cap assassina. En James, de moment, té altres maldecaps. Els Estats Units han entrat en la Segona Guerra Mundial i l'han destinat al Pacífic. És molt estrany anar a fer una guerra al Pacífic, pel nom, vull dir. Sí. No? Sí. Que no en té res de Pacífic, aquell no, oceà. No. Com que el país està en guerra i cal ajudar amb el que calgui, la Norma entra a treballar a una fàbrica d'avions no tripulats. Què? Un dia, un fotògraf que està fent un reportatge sobre dones treballadores es presenta a la fàbrica i la descobreix. No ho hem dit, però la noia és guapíssima. Aquella foto
Serà la primera de moltes. Ah. Aquell reportatge li canvia la vida. La nostra amiga es converteix en model i compta perquè comença a treballar per firmes importants. Què dius? L'estètica pin-up està de moda i la norma hi encaixa perfectament. És en aquest punt que decideix tenyir-se els cabells de ros platí i canviar-se el nom. Sí. Ara ja no es diu Norma Jean Baker. Ai, ai, ai. Ara es diu... Guti. És que, clar, has dit algú que coneixeu, no sé, no sé. Ara no me l'esperava, no me l'esperava. No. Ja no es diu Norma Jane Baker. Ara es diu... Digue-ho. Marilyn Monroe. Oh! Ara arranca això, hòstia. Hòstia, una mica d'alegria. Ara. Home, ara sí. Que per cert, Monroe era el nom de soltera de la seva mare. I la mare on té? La mare encara està tancada al psiquiàtric, perquè pobreta està ben llampada. Però centrem-nos en la Marilyn, que està començant a signar els seus primers contractes importants per fer de model i també està fent els primers passos en el món de la interpretació. Quin problema hi ha? Quin problema hi ha? El seu marit, en James, el del Pacífic. Amb la guerra acabada... En James ha tornat a Califòrnia i es fot les mans al cap en saber que a la Norma li fan fotos mig conilla. En James li prohibeix fer de model. No, no. Fuera, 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 fuera. O sigui, mira que van matar gent a la Segona Guerra Mundial i ha de tornar l'imbècil, ha de tornar viu. Noi, aquest ens ha quedat viu, tu. Hosti, tu. Idiota. La relació entre ells dos està molt deteriorada. La Marilyn ha començat a embolicar-se amb gent de més nivell i en James s'ha quedat enrere. Un estudi de Hollywood li diu a la Marilyn: no et contractarem fins que et divorciïs del teu marit. I què fa ella? Vinga! Bé, home, bé! Cop de porta, firma el divorci i comença la seva carrera cap a l'estrellat. Ara, home! És un període en què fa de tot. Ballarina, model, actriu de teatre, papers secundaris en pel·lícules i, sobretot, el que fa és embolicar-se amb directius de Hollywood. Això es comença a acostuma a anar bé. Això sol funcionar. Sí. Sí. Sembla que el vent li bufa a favor. La Marilyn és la viva imatge d'una dona segura i empoderada. Almenys això transmet de cara en fora. La veritat, però, és que la nostra amiga està plena d'inseguretats. A tothom li sembla una noia espectacular, però ella no es veu tan guapa. Oh. No s'agrada. Durant els rodatges es passa hores i hores tancada al seu camerino. La gent es pensa que són manies de diva, però el que passa és que la Marilyn és un sac de nervis. Li torna el tartamudeig i es passa hores maquillant-se per estar sempre perfecta. Actor tartamut, mala cosa, eh? Sí, sí, és un problema, eh? Més pots fer de Jeremies als Pastorets. I, és la no teva carrera no acaba d'arrencar, no? Marilyn Monroe fent de Jeremies, tu, els Pastorets, què? Home, jo ho has anat a veure. Bons Pastorets, eh? Hosti, i tant. Els Pastorets bons, de seguida ja veus sí. on hi ha calés. De seguida ja veus els dolents, diguéssim. Aquest sí que acostumes a veure-ho ràpid, eh? Aquell dimoni que s'encalla sortint, hòstia, eh? De Déu, el de la trapa. Que no surt, no, Antonio! És que no surt perquè està al bar, encara. La màscara que ha d'utilitzar per posar-se davant la càmera és un llastre molt gran. A més, la Marilyn no és una actriu excel·lent, i ella ho sap. Rodar una petita escena amb ella es converteix en un malson. La Marilyn vol repetir l'escena fins a 30 vegades perquè tot surti perfecte. Sí, mano. Els dimonis del seu cap comencen a manifestar-se. La Marilyn, amics, s'intenta suïcidar. S'ha pres un pot sencer de pastilles... No. I li han de fer un rentat d'estómac d'urgència. No. Tanto això de prendre's un pot de pastilles, mireu-ho abans. Sí. Si són d'homeopatia, no passarà res. No passa res. Si és un pot d'àlmax. Sí. Bueno, difícil que em moris. Pairàs més bé. Sí. En comptes de morir-me, estic de puta mare. Hòstia. Intentar-te suïcidar amb un pot d'àlmax, també. T'arriba pel que t'arriba. Sí, sí, tu estàs sí, desesperat, sí. Mires allà la farmaciola i... El públic desconeix aquests fets. La gent, per això, l'adora. En pocs anys s'ha convertit en la dona més desitjada d'Amèrica, en una sex symbol. Fins i tot l'exèrcit fa servir la seva imatge per pujar la moral de les tropes desplegades a la guerra de Corea. Déu-n'hi-do. Sí, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Ah, bueno, aquí van enviar la Marta Sánchez. Ah, sí? L'exèrcit espanyol. Què dius ara? La van enviar allà dalt d'una fragata. Ah, sí? Sí? Per animar els soldats? Sí. Carai.
I a què lluitàvem? A res. Ah. Era unes... Els van animar que a portar arròs als pobres. Suposo. Ojalà haguessin anat a portar arròs als pobres. Ella s'ha proclamat reina de Hollywood amb títols tan destacats com Els senyors prefereixen les roses. Carai. Sembla una pel·lícula interessantíssima. Sí, home, és bona, eh? Tan jove com et sentis, sí? Niu d'amor o Com casar-se amb un milionari. Bons títols i millors pel·lícules. Les has vist totes? Sí, aquesta de Niu d'amor no sé quina és. Les altres les has vist? Sí. Va. Sense oblidar-nos de títols com Escuda Who, Escuda High. Aquesta no l'he vista, aquesta l'he vista. Jo tampoc. O Fem-ho legal. Fem-ho legal? Fem-ho legal. Aquesta sí que l'he vist, però no sé si era la de la Mari Limón. Fem-ho legal. No, m'hi he de posar amb la Marilyn. No, crec que no he vist cap pel·lícula de Marilyn Monroe. No! Ni una. Ni Con faldas y a lo loco. No. Que en català la van traduir com Ningú no és perfecte. Carai, alguna paraula ens vam saltar pel mig, em penso no? Que sí. Em penso que sí, en anglès no tenia res a veure. Però la Marilyn no pot gaudir del seu èxit, ja que pateix ansietat, angoixa, nerviosisme, estrès i pena. Té insomni i s'afarta de pastilles i medicaments per poder anar tirant. Oh, que terrible, m'ha fet pena allò de la pena. Sí. Perquè bueno, ansietat, angoixa, tothom té ansietat, angoixa, però clar, pena és molt trist, eh? Tinc estrès, mira, vas al balneari, sí. Però la pena, vas al balneari i encara agafes més. Clar. Ah, que freda és l'aigua. Anar a un balneari i agafar pena, doncs, sí, no m'estrany. L'any 1954 es casa amb el jugador de béisbol retirat dels New York Yankees, en Joe DiMaggio. Joe DiMaggio. El coneixes? El beisbolista, sí. I el baixista de Manowar, també es diu així. Ah, sí? Es diu Joe DiMaggio? Joe DiMaggio. Joe DiMaggio, fixa't. La Marilyn i en Joe són el matrimoni de moda i surten a totes les portades de les revistes. Sí. Guapo! Guapo! Guapo, Bustamante! No, que dices! Perdón. El cert és que el matrimoni, però, només dura 9 mesos. Oh... La Marilyn no vol marxar de Hollywood i llaurar-se una nova carrera. Se'n va a viure a Nova York i, atenció, s'apunta a l'escola d'actors Actors Studio. Els estudiants i professors de l'Actors Studio es queden perplexos. Què fa una actriu professional estudiant interpretació? Què fa? Què fa? És com si en Joel Joan se'n va a l'Institut del Teatre ara. Seria molt estrany. Collons, ja t'ho dic jo. Altres, en canvi, pensen que la Marilyn no té prou nivell per superar les proves d'accés, ja que els seus papers sempre han sigut de rossa estúpida. Precisament d'això es vol desempallegar, de l'encasellament en aquest tipus de papers. Ella creu que té fusta d'actriu. De fet, la prova d'accés li va molt bé i l'accepten. Bueno, si li hagués anat malament, potser també l'haurien acceptat, eh? No sé. Bueno, no sabem. A Nova York, la situació personal no millora. Pateix insomni i la quantitat de barbitúrics i tranquil·litzants que utilitza és preocupant. Està tan acostumada a les drogues que no li fan efecte i les ha de barrejar amb litres d'alcohol. Oh! Noi, no sé si jo barregi el que barregi, si són litres d'alcohol, encara que les barregis amb sucre, amb un xupa-xup. Sí, sí. No, és que no es pot barrejar, no, és que el problema és la quantitat. Sí, la quantitat. Barrejat, no. Barrejar sí que pots barrejar. Pots barrejar el que vulguis. Jo m'hicardo formatge als espaguetis, no m'ha passat mai res. I fuet amb les natilles. Ara, si haguessin sigut 25 litres de natilles, clar, malament. Haguessis mort. Malament. Comença a anar al psiquiatre cada dia, cosa que encara ho empitjora. Els records de la seva infància l'estan devorant per dins. Hòstia, nano, quina avió tan merdosa, sí, no? Pensar que la de la Marilyn Monroe seria tot... Riure, sexe... Clar, xerinola... Doncs, noi... Per fi, una notícia positiva. Ah? Després del seu pas per l'escola d'actors, la Marilyn protagonitza Bus Stop, una comèdia on fa una molt bona interpretació. És nominada als Globus d'Or i té l'aprovació de la crítica especialitzada. Sembla que la nostra amiga s'està llaurant una carrera una mica més seriosa. I, de pas, es casa amb l'Arthur Miller, un dels dramaturgs més populars del país, per fer-se una mica més la intel·lectual. Va, que ho aixequem, això. Al contrari, tu. La Marilyn s'intenta suïcidar una altra vegada fotent-se un pot sencer de pastilles. Aviam. Joanola. Collons. Poder que li cardem l'armari més amunt, no? Sí, ja està. Hòstia. Només has de fer això. Hòstia, és trucar al fuster i cardar l'armari ja més està. Amunt. Vols dir que és tan difícil? No. Déu. Per recomanació dels seus psiquiatres, la internen a un centre de salut mental. La internen enganyada, ja que ell es pensa que hi va per 2 o 3 dies, però la cosa va per llarg. Quan et diuen que... No, re. Anem a veure com, que ho han arreglat, diu que han fet obres. I aquesta camisa me l'ha de posar? Sí, és de protecció perquè no facis mal. La Marilyn ha tocat fons. El seu pitjor temor s'ha complert. L'han internat a un centre psiquiàtric tal com van fer amb la seva àvia i amb la seva mare. Ui, la mare? Què fa aquella senyora? Està bé, ja? Està tancada encara. Ah.
continua tancada. Ara va amb camisa de força perquè s'ha intentat escapar diverses vegades. És que no estàs escapant. I la filla fa igual. La Marilyn també s'intenta escapar. Fins i tot agafa una cadira i trenca una petita finestra de la seva cel·la. Que s'escaparà per la finestra! Que és prima. Sí, bons malucs, però. La Marilyn. Vull dir que és allò que... Saps allò que diu? No, si passa el cap, passa tot el cos. No, no, és mentida, perquè jo he vist cossos que no... No, que no, que no. Que ja li agradaria que tot el cos fos com el cap. Sí que és veritat, eh? És de les més grans mentides que s'han dit. I mira que la diuen, eh? No, si passa el cap... Si passa el cap, passa tot el cos. Si ets, no, un, no. Si ets un gat, igual sí. Igual sí, però... Hòstia, si és King Africa... Que carda un bon cap, eh? Oh, sí que hi ha carda el cap gros, el però l'hauria de fer molt més gros el cap, eh? Perquè passés l'altre. Què? Que no surt? Surt o no surt? No surt, no surt. Ha trencat el vidre, però no s'escapa. Veu que té el cap petit. No, perquè no tenia cap intenció de marxar. Agafa un vidre de terra i amenaça de tallar-se les venes si no la deixen sortir. Ah, no, així segur que et deixen sortir del manicomi. És, crec que és el cas, és el primer... Ara ho has de fer el primer dia, per deixar les coses clares. Ja ara, deixeu-me sortir, que ja estic bé! I amb un vidre a les mans, eh? Intentant tallar les venes. Al final ha de ser en Joe DiMaggio, el seu exmarit, qui l'ha de treure d'allà. En Joe arriba a l'hospital i organitza un escàndol de caldeu. Diu que si no alliberen la Marilyn, els denunciarà i els rebentarà el negoci. Joe, bé! Qui no s'ha interessat gaire per ella és el seu home actual, l'Arthur. El paio porta unes banyes que no passa per la porta. La Marilyn s'ha embolicat amb tota la jet set dels Estats Units. El seu amant més important és ni més ni menys que... Què? John Fitzgerald Kennedy, el president dels Estats Units. Apuntem amunt, eh? Ojo, eh? És com si l'actriu, la millor actriu de Catalunya s'emboliqués amb Pere Aragonès. La millor actriu de Catalunya. La Emma Vilarsau. La Emma Vilarsau. La Mercè Sampietro, anava a dir. Mira, amb en Pere Aragonès. Seria raro, eh? Molt estrany. Molt estrany. No seria un escàndol? No, no, no. No, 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 no que sí, que sí. Ah, sí, sí. Sí. Per qui, dels dos? Per tots dos? Per Catalunya. Per Catalunya, per Catalunya. Però Catalunya ja passa, aquestes coses. Sí. Ara m'haguessis dit a la seva època, en Jordi Pujol. Hòstia, tanto. S'hagués liat amb Montserrat Carulla. Hòstia. Gros, això. Home, bastant. Sí, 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 sí. Pobre Marta, tu. En fi, quan no és amb el president dels Estats Units, està enllitada amb el germà del president, també, en Robert Kennedy. Carai! Jo no sé qui és el germà d'en Pere. Per fer el símil, vull dir, perquè no... No sé si té germans. Té germans, en Pere Aragonès? Molt bona pregunta, hòstia. Acabes de llançar aquí, eh? Ojo, això. Després ho busquem. O ara. Poder que ho busqui ara. Aviam, si va, va. Busco ara, busco ara. Pere Aragonès, germans. Has posat això? Has posat això posat a la Wikipedia? Això. Pere Aragonès i García. Que no pinta que no, eh? Té un fill. Sí. Pere Aragonès. Pere Aragonès, el nieto de Luis Aragonès. Així, ah, no. Així és la família de Pere Aragonès, aviam. Vaja. Que surti l'arbre genealògic. A veure. És que no te'n sembla que és fill únic, eh? Sí? Sí. Però és molt raro, això, eh? Pam, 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 Pineda de Mar... En Jordi Pujol tenia germans? Jordi Pujol? Ostres, bona pregunta, també. Ens estem, no, ens estem amagant, però és molt important. L'Artur Mas tenia germans? És que ens ho hem de venir a preguntar nosaltres. És que no s'ho ha preguntat ningú més. Pasqual Maragall? Sí. Sí, vale. Hòstia. Però Montilla ja no ho saps, tampoc. És que el germà és Montilla que, igual... És que no hi ha... és una cosa que no es pregunta al president de la Generalitat. Doncs em sembla molt malament. Home. Quina és la parella? A mi què m'importa? Lluís Companys tenia germans? No se sap, tampoc. No se sap. I poder van callar la boca. Sí. No, germà meu, no. Germà meu, jo no sé res. No. Però si vostè... No, jo sóc... A mi d'aquest Lluís que em parla vostè... No, Campmany, jo em dic Campmany. Josep Campmany. Josep Campmany. I sóc de Teruel. Ostres, bueno, ja ho buscarem. Ja ho buscarem. Ja ens informarem. Germans de presidents. Germans de presidents. Com és que no hi ha un llibre que es diu Germans de presidents? Seria preciós. Ja si l'haurem de fer nosaltres, la feina que tenim. Les biografies dels germans dels presidents de la Generalitat de Catalunya. Que maco. Ho farem. Bueno, situem-nos... Ja vam fer el germà d'en Franco.
Ah, que el farem aquí. Sí. Ah, sí. El germà d'en Franco el vam fer, en Ramon Franco, perquè no podem fer el germà d'Artur Mas Siente o el germà d'en Jordi Pujol Siente. Si és digne d'entrar al búnquer, se farà. Endavant. En fi, situem-nos ara al maig del 1962. La Marilyn està rodant una nova pel·lícula. Tot va bé fins que un dia no es presenta al rodatge. S'ha escapat per assistir a la festa d'aniversari del seu estimat president John Fitzgerald Kennedy. Home, sí. Home, és el cumple del president. Home, com no hi jo crec que com a excusa la feina serveix, no? On eres? L'aniversari del president de... Qui t'ha de dir alguna cosa? Qui t'ha de dir alguna cosa? Ningú. Ja ho provarem. La festa se celebra al Madison Square Garden de Nova York, sí. I actuen cares tan famoses com en Henry Fonda, sí. La Judy Garland, home. I la nostra amiga, que serà la cirereta del pastís. La Marilyn apareix a l'escenari amb un espectacular vestit que li ha costat $12,000 i que està decorat amb 2.500 cristalls de Swarovski. Quan apareix, tothom es torna boig. Tothom, menys la senyora Kennedy. Hòsties, a dalt de l'escenari, gent allà amb crispetes. No? Ara digueu, hòstia, sort que m'he saltat la feina per venir. Ha valgut la pena o no, Antonio, venir? Ha valgut la pena o no venir? Uita, uita. Antonio i en Josep han anat allà. Ara es cardaran d'hòsties aquí, aquestes. Cuidado. La Jacqueline Kennedy, sí. Després de saber que la Marilyn Monroe assistirà a la gala, ha decidit no anar-hi. Ha decidit no anar a la festa d'aniversari del seu marit. Quin cacau, nano. I després a plorar a l'enterro. Ui, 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 ui. La Marilyn Monroe intenta convertir el tradicional i innocent Happy Birthday en una cançó plena de sensualitat que ofereix al seu estimat Kennedy. Diem intenta perquè no li acaba de sortir bé. La pobra va massa col·locada. Més que sensualitat, és un espectacle vergonyós. Escoltem-la. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Molt lenta, tota l'espelma desfeta sobre el pastís. Sí. Hi ha moments que cançons que tenen un sentit, els hi vulguis donar un rotllo sexy... Nah. Jo he vist gent ballant, què? En Joan Petit com balla. Què? A quin tipus de local? No era cap local. Jo això ho he vist. Joan Petit com balla, sexy. Sexy? En Joan Petit... Jo, sisplau, que no dormiré. Quina cosa més estranya. En tan sols 35 anys, la Marilyn és una alcohòlica i una drogadicta sense remei. A sobre, la productora de la pel·lícula que estava rodant, l'acomiada. Oh! Marxar del rodatge per assistir a l'aniversari del president ha sigut la gota que ha fet vessar el got. La Marilyn torna a estar deprimida i sola. És irònic que tingui tants amants i que al mateix temps estigui tan sola. Oh, això és allò, eh? És trist, això. Sí. Ara que està sol per estar sol, mira si tens amants, no? Ah, no, sí. No, i tant, i tant. Si ja et sents sol, tot ajuda, sí. Menys. Ara ens situem a Los Angeles, l'agost del 1962. La Marilyn porta tot el dia tancada a l'habitació de la seva luxosa casa de Los Angeles. Des del matí, que estava bevent xampany i fotent-se pastilles. Bé, bueno, la dieta mediterrània. Sí. Avui està especialment neguitosa. No para de trucar als seus millors amics per telèfon. Els diu coses inconexes i després penja. Els amics estan molt preocupats. Aquelles trucades els posen en alerta. La Marilyn està molt malament. Ja veuràs quina ressaca demà. No hi haurà ressaca, perquè no hi haurà demà. Oh. Troben el cos de la Marilyn estirada damunt del llit, despullada, envoltada d'ampolles de cava, un telèfon i pots de pastilles. La Marilyn Monroe ha mort. Tenia 36 anys. Què? Home, ja ho sabíeu, nois? La meva edat, eh? La teva edat? Tu creus que jo i la Marilyn Monroe tenim la mateixa edat? És una frase que no he vist venir. Sou de pobles molt diferents, sí, també. Sí, sí. Tot i que ella era com de poble. Sí, de l'Amèrica profunda. Sí. I tu també ets de l'Amèrica profunda. Sí, tant. Però no ho sé, no sé si haguéssiu fet bona parella, tu i la Marilyn Monroe. No. No? Bueno, per l'idioma, per l'idioma. Per l'idioma, perquè l'anglès em costa. Però si ella hagués après català... O italià. El que vulgui, exacte. El forense confirma que ha sigut un suïcidi per sobredosi. Bueno, forense i tot el poble. Hi ha amics seus que no s'ho creuen, hi ha coses que no quadren. Han trobat restes de droga a la sang de la Marilyn, però l'estómac està buit. Ep. És com si li haguessin administrat la droga per una altra via.
potser amb una xeringa. Fins i tot hi ha teories que apunten que algú li va subministrar un supositori. I tanto que no us subministrin un supositori sense consentiment. També es diu que quan la policia va entrar van trobar la criada rentant la roba del llit, rentant els llençols de la Marilyn a les 4 de la matinada. Tot ui. Plegat una mica sospitós. Ui, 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 teories encara més retorçades apunten que els Kennedy van estar implicats en l'assassinat. Oh! Ui, nano, les clavegueres de l'estat, eh? Ui, ui, Villarejo. Ui. L'opinió més acceptada és que simplement va ser un excés de pastilles. No es van trobar restes a l'estómac perquè va passar molt temps i les càpsules es van desfer. No. A mi no m'enganya. Han sigut els Kennedy. Han sigut els Kennedy. Espero que algú els hi pari els peus, aquests dos, eh? Bueno. Justícia per la Marilyn. Es demana al carrer. La gent ho crida, la gent ho crida. Així és com ens va deixar una de les icones mundials de la cultura pop, una mort envoltada de misteri i d'ampolles de xampany buides. Aquesta ha sigut la història d'una de les dones més glamuroses del món. Marilyn Monroe. Va treure la foto, aviam. L'actriu que tenia la meva edat. Sí. Aquí la tens. Uita-la. Uita. Això és abans que fos rossa. Hosti, molt de tirabuixó, nano, eh? Quina sí. mandra. Sí, sí, sí. Què porta a les mans? Què porta? És un hèlix d'avió. Ah, sí, sí. Treballava clar, quan feia d'operària. Feia drons. La foto de la dona treballadora, diguéssim, és aquesta. Molt contenta. Aquesta, quan treballava, ja anava així, a la feina. Hosti, hosti, hosti. Que molt bé, la Marilyn. És digna d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Bé, això va bé. Molt bé, molt bé. Doncs fort aplaudiment per Marilyn Monroe, que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Ocell, bona nit. Qui tenim avui al búnquer? Mira, doncs tenim gent de Cassà de la Selva, de Mollà, sí. de Arsèguel. Arsèguel. Falta un accent aquí, eh? Ei. I mireu, tenim aquí galetes. Galetes. Uita, treu, perquè de llots. No, mira. Oh, mira, crics, què són crics? Crics. A veure, passa-m'ho. T'ho passo. Crics. Oh, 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 oh. Oh, fa bona pinta això, al tanto, eh? Qui ho ha portat això? Qui ho ha portat això, aviam? Bueno, de Riudellots, de que som uns quants. Sí. I els crics és una pastisseria del poble que es diu Noguera, que van fer els crics per fer un... algú... bueno, un... que no teníeu, res, no teníeu res típic, diguéssim. No, no teníem res típic. Ah, oh, llàstima. De menjar així autèntic del poble, no. I sí. van ficar aquest nom perquè és el riu més petit que tenim al poble. Hi ha un riu que es diu Cric? Rarament hi ha aigua. Ara crec que enlloc hi ha aigua. Ja, ja, per això. També tenim avellanes, garrapinyades. Crema d'avellana. Crema d'avellana, molt bé. Això és de Senyol i Brunyola. Molt bé. Són bons els crics, nano. Sí? Sí. Fantàstic. Són d'avellana, ens agrada. I formatge, un formatge també. Molt bé, un formatge. Però un vas llarg de formatge, això. Un formatge de 2 quilos. Sí, passada, eh? Obre. Vols dir, m'ho calé d'obrir? Sí, obre. És que se sent, eh? Suma. Ens agrada, fa tufa, eh? Perdona, el formatge que fa pudor és el que ens agrada. Hosti, Urgèlia. Això és l'Urgèlia del Cadí. Qui ho ha portat, això? Jo mateix. Jo mateix, que és l'Albert. Albert, que treballes a... Soc un dels productors del Cadí, de la formatgeria. Molt bé, tio, no, molt bé. Llamp de formatge. Què pesa, això? 1 quilo? Més. Sí, i més. 2.700, em sembla. Posa darrere l'etiqueta. Va parir 2.700 i quina que t'hi pen, per favor. Sí? Sí, déu-n'hi-do, eh? Fota-la aquí i defesa'ns el patinent. Amb boca és més melós, és més bo. Sí, home, i tant. Ja. Ens ho menjarem tot. Moltes gràcies a tots. Els crics, tu, quin invent, eh? És ben bé que els pobles, quan no tenen res típic, s'han d'inventar alguna cosa per estafar el personal, eh? Com a Tossa, Flam Sinatra. Flam Sinatra? Sí, a tots es va fer perquè com que va anar-hi en Frank Sinatra només un moment, doncs sí. Van fer el Flam Sinatra. Mare de Déu. Què? Bona música. Això són... Què és? Això són uns troncs. Això és un xilòfon. Mira, això és molt bé, però és un xilòfon diferent. D'acord? Només pot escoltar aquesta època. D'acord? D'hivern. A l'hivern. Només pot escoltar l'hivern. És el xilòfon d'hivern. A l'estiu no, exacte. A l'estiu ja hi ha la cançó de l'estiu. Ja no ens cal això. No. Hi ha un reggaeton. Un reggaeton. Per tant, ja no cal això. S'ha perdut, eh? Ara només hi ha reggaetons a l'estiu. Sí, abans hi havia trompetes. Sí, hi havia coses. Hi havia Koala, o Paio, voy a hacer un corral. Exacte. King Africa mateix. Doncs mira, no sé. La Sonia i Serena. Home! Sí! Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, baila. I aquell home dient, dímelo!
Dímelo. Hi havia un senyor que cantava això. Perquè allà. Era Raúl. Sí, un secreto, dímelo! I després el deia, ja està. Hace tanto que sueño su boca que la vida se me ha vuelto loca. Aquest era en Raúl? Sí. I en Raúlín? Raulito, no sé qui aquest. I en Cibera, en David Cibera. David Cibera. Que la detengan. Mayonesa. No és pas aquest. Ah, no? No. David Cibera, que la detengan. Que la detengan, que és una mentirosa. No, David Cibera el confong amb el Mago Pop. Sí que és veritat. Són un físic semblant. Sí. Bé, total, aquests instruments només es pot sentir l'hivern perquè estan fets de gel. Ah. Ojo, eh? Mira, tenim una imatge aquí del... Aviam. Uita. Carai. Hòstia, no cardis. Però sí, veieu un xilòfon, eh? El cello és de gel, també. Sí, tot. Són instruments fets de gel. És un violoncel i un xilòfon fet de gel. Per qui no vegin, doncs és exactament igual que un instrument de fusta. Simplement és transparent i més fred. Oi, la banqueta és de gel, també. Això s'ha de fer a països bastant freds, entenc. Sí, aquí no es pot. Sí, dins d'un iglú, normalment. També hi ha instruments de vent, com aquesta mena de trompa feta també de gel, que és llarga, sense pistons ni forats, ho veieu? Maco. T'ha de quedar la boca enganxada per això aquí. Ah, sí? Bueno, perdoni, si el tamboret és de gel, si la banqueta és de gel, tu tens el cul calent, en principi. Però no t'hi seus despullat. Ja t'hi posen una pell d'algú, una pell d'os polar o algú. Ah, sí? Com ho saps tu, això? Perquè hi vaig anar una vegada. A on? A tocar instruments de gel? Hi ha diversos artistes que toquen i creen instruments musicals amb gel. Ice Music és un grup de música escandinau. Carai. Que utilitza aigua congelada per crear-los. El dissenyador és Tim Linhart. Mm. No sé, n'heu sentit a parlar? No massa, no massa. És un americà que esculpeix els instruments a mida i els anomena Ice Instruments. Ja té lògica. Sí. Quan fa concerts els il·lumina des de l'interior perquè simulin aurores boreals. Que maco. I un altre artista és això no sé com es diu, Terje Insunget. Bueno, un artista del nord. Sí, que va actuar al primer concert de música de gel del món dins d'una cascada congelada. Hi ha un concert de música de gel del món? Sí. Es fan masses coses al món. En aquell lloc també, què has de fer? Ara no, millor això que no pas... Sí, a Lillehammer, no sé on és això, no sé on cau. No. Però bueno, està allà. Va anar tan bé que 6 anys més tard va fundar el Festival de Música de Gel de Noruega. Molt bé. Sí, un festival que es fa cada any i on hi va gent disposada a escoltar música passant molta i molta fred. Perquè, clar, també passen fred els que ho estan escoltant. Clar. Sí. Vull dir, ja està. Així és com el presenten a les notícies. Aunque la mayoría de los músicos buscan evitar una reacción fría del público ante sus presentaciones, para el percusionista y compositor noruego Terje Insunset, una sensación helada no significa nada. Los conciertos son interpretados con instrumentos de hielo que él mismo fabrica. És una mica Matías Frank. Sí. Home! Hòstia, n'ha colat dos o tres a la mateixa frase. Sí. Hòstia, tu. Bueno, sembla tot molt bonic, però tocar aquests instruments és bastant complicat per la fragilitat que tenen. Sí. Alguns pesen tant que han d'estar lligats amb cables d'acer del sostre de l'iglú. Escoltem alguns dels problemes amb què es poden trobar. Los instrumentos que tenemos deben ser tratados con mucho cuidado, claro. Como el tambor. Sí. Si lo golpeo demasiado fuerte, se rompería inmediatamente. Muy bien. Así que intento ser lo más suave posible. Son difíciles de tocar, no por lo extraños que son de por sí, sino porque tienes que acostumbrarte a tocar al menos a menos 12 con tus dedos que corren riesgo de congelarse todo el tiempo y claro. Con las cuerdas que continuamente se desafinan. Claro. I per què ho feu, llavors? És que, clar... Hay que acostumbrar-se a tocar a menys 12. Per què no? Però, tio, nano, compra't un ukelele. Clar, home. Home, jo crec, no sé, els de seguretat social, si et deixen fer aquestes coses. No. Seguretat no. Riscos laborals. És un grup de música. Tu neus molt bé. Els de la seguretat social et deixen fer el que vulgui. La seguretat social, mentre no hi posis el teu fill allà, en principi no... Riscos laborals, eh? Bé, els tambors que no es poden tocar fort, discongelats, cordes desafinades... Déu meu. Penseu que... Potser pensareu que val la pena tot plegat. Doncs No. Jo no ho he pensat en cap moment. Bueno, doncs teniu una raó per podem sentir aquest músic que ens explica que, tot i la fragilitat dels instruments, sí. També hi ha força en ells. Cuando los construyes siempre existe el riesgo de que se desintegren en mil pedazos, pero también son muy fuertes porque las emociones que sientes cuando los escuchas son muy poderosas. I el sentirem o no el sentirem, Neus, que és el que hem vingut? És el que heu sentit al principi. Allò. Era aquella cosa. Era allò. Saps què passa? Que era allò i a part que... Això. És això. No té més... Vull dir, és que... Sona exactament igual... Sí. Que una altaveu pedra d'aquells de PortAventura de la Polinèsia. Exactament igual. Passa, aquest, amb PortAventura.
Bueno, no té més, és només que sapigueu que hi ha instruments de gel. Perfecte. Ja està, i que costa i que molt de tocar. Tocar molt ja ho sabreu, fins ara ja ho sabreu, doncs. Anem a regalar un magnífic pack de conserves Ferrer per fer una bona calçotada. Va, sí! I atenció, atenció, perquè avui anem forts, perquè a part del pack de conserves Ferrer també tenim un pack de complot de la cervesa. Home! Complot d'Adam, sí, la aquesta, cervesa. Això sí que s'ha de veure fred. La IPA d'Adam, això és molt bo, em sembla. Espera't que ho trec de les bosses. Ara. Està bé, això. Teniu amb llauna, també. Aquí veus? Teniu de tot, però, nois, només s'ho endurà aquell qui encerti la cançó de la Neus, que és aquesta. Aviam. Frozen. Frozen. La Jordina... Però quina de Frozen? Hazme un muñeco de nieve. Ah, com és que ho sap tan fort? Què passa, Jordina, amb Frozen? Jordina, canta-la, canta-la, canta-la una mica. Hazme un muñeco de nieve, sí. Venga, vamos a jugar. Per què ho fa tan bé? Bravo. Però, aviam, com és que t'agrada molt Frozen? Tinc una germana petita, ens portem 13 anys i em va tocar anar a veure-la al cine. Carai. I llavors me la vaig haver d'empassar bastants vegades, cops no? Més. Bé, clar. I queda, tinc això, se me queden gravades les tocades. Heu vist el lligam, perdoneu, el lligam d'instruments de gel en Frozen? Sí, us ha agradat això? Sí, vale, sí, perquè sí. M'hi he forçat, vale. No, bé. No era fàcil, no era fàcil. No, com se't va acudir? Mira! Era això o tocar una de Vanilla Ice? S'emporta el regal la Jordina de l'Estanyol. Fort aplaudiment per ella i per la Neus. Això és el búnquer. Família, bona nit. Un dubte que se m'ha creat, no sé si en teniu coneixement. Si busqueu en el Google o fiqueu a la barra de qualsevol navegador, Firefox o el Chrome o bueno, l'Internet Explorer, no? Que és una puta merda. Però la resta, si fiqueu al búnquer.es, heu vist el que surt? Quin quadre és aquest? Què? El búnquer Ponès. Però amb K, veig. Has d'entrar-hi amb K, sí. El búnquer Ponès, sobre una pàgina web, que hi ha una mà dibuixant un ninot, sí. I hi ha un missatge que diu: hola, este sitio no tiene contenido, pero si conoces el cuadro, sí. Ponte en contacto conmigo. Fernando, arroba el búnquer Ponès. I hi ha un quadro molt inquietant. Un quadro que sembla en una família d'aquell poble que vas portar-te una vegada, Neus, una mica. Com es deia aquell poble? Ja no Huéscar. De Huéscar. Semblen una mica de Huéscar. Pensava que s'havia oblidat això. No. I em semblava bé. Una senyora en biquini, un home... Perdona, aquest quadre no està mal, eh? Aquest quadre no està mal. Se'm trenca la veu de l'emoció. Sí. Però saps de qui és? Perquè t'has de posar en contacte amb en Fernando. Jo no sé de qui és. Hi ha la signatura, aquí baix. La pàgina web està feta per un tal pieldetoro.org. Si vas a pieldetoro és un tio que fa aplicacions i coses d'informàtica. Fa pinta de ser espanyol. Se vende. És inquietant. No el conec, aquest quadre. No, jo tampoc. No. Però no entenc la finalitat de la pàgina web, tampoc. Home, sí pinta... que està buscant qui és, no? Vol saber de qui és i ja està. Ja està. D'aquest quadre, però aquest quadre no fa pinta de ser de ningú conegut. Si algú sap, gent que estigui escoltant la ràdio i no ho estigui veient en aquest moment, recupereu el capítol a YouTube, sisplau, i mireu el quadre i a veure si ajudeu aquest pobre nano, el nostre amic Fernando, d'arroba el búnquer Ponès. Sí, no sé. Que vol saber de qui és aquest quadre tan lletjot. També us diré que si voleu buscar una pàgina web del búnquer, no poseu Ponès, no, perquè no ens hi trobareu. No. És el búnquer, tampoc existeix no, .cat, però... de fet, però vaja. No, però Ponés segur que no. Ponés segur que no. L'Irene de Riudellots té una pregunta. A veure, ara, un moment que li passen el micròfon. Bones. Hola, Irene. Mira, la meva pregunta és, aquest home d'aquí al meu costat sí. És immune a la tuberculosi. Va. Per què? Bueno, és immune? Sí, sí. Però sí. Què vol dir immune?
No puc deixar ja amb anticossos de la tuberculosi. Sí. Ja ve de família, també. Però això, o sigui, com ho saps, això? Sí, es veu que el meu pare li van fer una prova quan era petit. Sí. I li van dir al teu fill, bueno, els seus pares li van dir al teu fill té tuberculosi. Hòstia. I és perquè tenien anticossos de la tuberculosi. I res. Fixa't. Però realment no l'havien tingut mai, cap de nosaltres. Carai. Carai, hòstia, gros, en Jordi de Cassà, tu. Hòstia, en Jordi de Cassà, un tio de Cassà, que no pot tenir tuberculosi. Per més tuberculosos que l'abracin... No. Pot anar a abraçar tuberculosos. Clar, i per què no ets voluntari anar a abraçar tuberculosos? Anar-los a donar menjar... Crec que funcioni, això. Els hi donar a menjar com si fossin... No, vull dir, perquè no poden sortir, no, entenc. És com la Covid. No pots sortir, doncs que els cuidi. T'has d'aïllar. Si hi ha algun tuberculós que necessiti que li vagin a comprar el diari, el que sigui... Sí, o companyia. Una mica de companyia, que sapigueu que hi ha en Jordi de Cassà, que ho pot fer tranquil·lament sense perill. Ja està. Vull dir, o sigui, és una feina que pot fer qualsevol humà amb mascareta. O en Jordi sense. Clar, bueno, però és maco veure si somriu o no, perquè amb mascareta no ho saps, eh? T'he anat a buscar el pa. Oh, però estàs content o no? Si t'entra un tio a casa i va amb mascareta, ja tens la sensació d'estar més malalt del que estàs. Sí, i no n'hi ha per tant, eh? La pregunta quina era, Irene? La meva pregunta és, ell per al búnquer què és? Villà o superheroi? Pel búnquer què és? Tenint en compte el tipus de gent que ve aquí, jo crec que és més superheroi. Sí, sí. Ha vingut gent molt tarada. Ha vingut gent molt tarada, aquest programa. Ens han portat radiografies de tuberculosis, de vèrtebres que s'obren. Sí, gent sí. Molt cascada. Però tu pots cantar la tuberculosi, no passa res, no? Suposo que sí. Pots cantar? Sí. Vale. No, vull dir, no, jo anticossos no puc cantar. Et trobes bé en general, de salut? Sí. Sí. Estàs bé, bueno. Doncs això és l'important. Això és el més important. A casa també. 2018. Prades. Baix Camp. Neix la cervesa Complot, l'IPA mediterrània d'Adam. Tot comença a Prades, que gràcies al seu microclima i a l'esforç de la seva gent, ens obsequia amb l'ingredient més important de la Complot, el llúpol de Prades. Complot, una IPA intensa amb notes de fruites tropicals i cítrics. Bones bunkarres. Us envio un vídeo on es pot veure un corb imitant una ambulància. Jo crec que és la gran demostració de que els corbs parlen millor que els lloros. Mare de Déu. A veure... Un corb imitant una ambulància. Aquí, aviam, aviam. Déu meu, ho fa superbé. Sí, sí, clar, però clar, estem parlant d'un corb. Un corb, aquest vídeo l'han gravat al mig d'un parc, al mig d'una ciutat. Ja, no, ningú li ha ensenyat a fer l'ambulància. És un corb que conviu amb les ambulàncies, suposo, en el seu dia a dia, i el tio ha après a imitar-les. És meravellós. Però ho fa ell, no? No és ell. Escolteu, escolteu. És que fa la desafinació i tot de quan s'acosta. És veritat. És veritat. Boníssim. Però què és aquesta salvatjada al corb, aquest gran desconegut, eh? Ah, amic meu, compreu-vos un corb si voleu un ocell. Se pot comprar? Sí. No, compreu animals. Eh? No es compren els animals. I què s'ha de fer? Els has de convèncer. Els has de convèncer. Els has de convèncer que vinguin a casa. Sí, amb el seu idioma. Però... Ostres, deu viure al costat d'un hospital, doncs. Suposo, o ja, és una zona amb molts d'accidents. Ostres, també. Clar, fotut, clar, per això viu allà, clar. Menjar una mica de carronya, no? Home, mira, aquesta corba d'aquí que sempre piquen, sí. Aquí va bé. Però sigui l'ambulància, o l'ambulància és descapotable. No, que el corb és molt ràpid i després la sent venir i està menjant. Un se l'emporten, però l'altre queda. Poder, no se sap. Ja, ja. No se sap, i el corp està allà molt atent. Si trobeu un cadàver d'un animal a la carretera, sí? Pareu i l'aparteu. Bueno, si volem. No. Què vols dir? S'ha de fer, s'ha de fer. Ja, si estàs en un revolt allà molt perillós, no, què? S'ha de posar uns triangles, pares un moment i l'apartes, i el deixes al marge. Sí. Perquè, si en una carretera, hi ha animals que van a menjar, llavors passa un altre cotxe i atropelles l'altre animal. A veure, si és un cuc de terra, no cal. No cal. No. I si és un camí de cabres, no cal. Sí. Vaig trobar una vaca morta l'altre dia. Oh! Al mig del camí? Doncs l'has d'apartar. Bueno, però el camí no, també era... No, passava molt. Vaig intentar aixecar el cap per fer-me una foto. No. Una pudor? Bueno, estava putrefacta, eh? No anava allà a fer escarni d'una vaca morta. No. Ja es veu que no. Amb el que m'expliques. Ja no. En Marc d'Andorra té una pregunta.
Vale, bona nit. Hola. De tots els personatges que heu explicat i ens ha explicat la seva vida al búnquer, quin ets, és el perdona, vostre preferit? Perdona, perdona, abans, ets d'Andorra de tota la vida? Sí. D'Andorra, Andorra, eh? Andorra, ets andorrà, eh? Tens passaport, eh? Sí. Pares andorrans... Podria dir que tinc doble, però potser és perseguit. Ets andorrà, andorrà, eh? Andorrà, andorrà. És difícil ser andorrà? Bueno, els pares han de ser d'allà. Home, és tota la, no, és la dificultat. A mi se m'ha dit que si et cases amb un andorrà... També ho ets? Al cap d'un any o dos, o alguna cosa així, eh? Sí. Pot ser, pot si ser. Ara ens cases, si algú de nosaltres, si algú de nosaltres es casés amb tu, passaríem a ser andorrans? No en seguida, però segurament al cap d'uns anys sí. Al cap d'uns anys. Eh? Ara parlarem. Però... però escolta'm, aquests youtubers que van allà no seran mai andorrans, no? Eh? Haurien de viure molts anys allà. Quin és el màxim de percentatge que tributes a la renda? 10%. Què fem vivint aquí encara? Eh? Què fem vivint aquí encara? Bueno, és una mica difícil de justificar viure a Andorra si fas un programa de ràdio cada dia a Catalunya Ràdio, per exemple. Segur, si actues tu vas a Ràdio Andorra, sí. I segur que hi ha un conveni, sí. Amb Catalunya, sí. Per poder-ho fer. Hem de parlar amb en Sergi Mas, és el director de Ràdio Valira. Ja parlarem. D'acord. Parlarem amb ell. Quina era la pregunta? Perdona. Sí, exacte, sí. Tornem. De les biografies que ens heu explicat durant, sí, aquests anys, sí. Quin és el vostre personatge preferit? Ostres, això és molt complicat, eh? És o massa. Podeu fer un pòdio. Sí, home. En Ramon, a mi m'agrada. En Ramon... Ramon Franco. Ramon Franco és, sempre serà top 3. Ron Franco. Sí. I llavors hi ha alguns preferits, com el senyor que li queien llamps. Aquell sobre... que li queien llamps. Oh, aquest també, eh? El que li queien llamps, llavors aquell home que li havien passat moltes coses i al final es va jubilar i va seguir vivint i pescant. Us en recordeu que la foto estava amb una canya? Un senyor que va caure d'un avió. Un senyor que va caure d'un avió, llavors un accident amb un autocar, va caure, sí, dins a l'aigua, sí, va sortir... Sí, aquest senyor. Ara mateix no hi és el director del programa, Albert Sellós, yeah. No el tenim per aquí, que és una autèntica computadora. T'ho hagués dit de cop, ell s'ho sap, sí, tot, sí, de memòria. Sí. Aquell que el van apallissar uns quillos i després se'n va anar a viure a la muntanya. Ah, aquest no fa gaire d'aquest, sí. Gran ídol, aquest senyor. Ken Smith, i es diu Ken aquest. Smith, eh? N'hi ha molts, és molt difícil dir quins, però... Tu bueno. Tens un de preferit? N'hi ha diversos. Aviam. A veure, digue'ns algun. El de Luca Magnota. Luca Magnota. L'assassí de gats, sí. I persones. Déu-n'hi-do, no? Bueno, el tinc preferit per com el veu explicar. Ah. És d'Andorra, eh? També és una altra cultura, no ho podem entendre. No ho tingueu en compte. Vale, vale. No, un dia espero que em demanin a mi quins són els instruments que m'agraden més i que es parli quin? De... No, dels que hem portat, de... Mira, aquells troncs van ser molt macos. És que si algú ve a dir que aquells troncs van el ser molt macos... El picacanyes, no sé, escolta. Aquells troncs, sens dubte, són els meus preferits per tirar a la llar de foc. El búnquer segueix al peu del canó. El programa més clandestí de l'FM i de YouTube. 3 anys esquivant la censura. Amb en Peyu, Jair Domínguez i Neus Rossell. Bones, búnquer. He vist una notícia i m'ha fet pensar que a Mart el 100% dels habitants són robots. I, bueno, pues això. Jo què vols que comentem sobre això? Què hem de fer? Quina pregunta és aquesta? No n'ha fet cap, no de pregunta. Cap. Però... Què vol dir, ben 100% bé? D'habitants són... Clar, llavors no hi ha ningú que es queixi. Venen aquests aquí a robar-nos la feina, aquests robots. Ven, allà hi ha la Mars, aquella Polarlander, que encara deu ser allà. Qui és perquè aquesta? Quan baixa una nau, sí. A Mart, no torna a pujar. Ah, no? Es queda? Quan deixen un catxarro amb rodes allà, sí. Es posa la superfície, que pensa que després torna la nau i torna a la Terra. No, què no, passa, no. Crac? Perdona, seria no? Fantàstic, perquè agafa coses d'allà i ve cap aquí a portar-les. I què passa si es troben dos robots? S'espanten? No sé. I parlen el mateix idioma? No els sé. Robots sí que... Tururut! Depèn si l'han si enviat els russos o els americans, no sabem. Clar. No, els russos no han enviat res a Mart. Res? No. Tot ho han enviat tot, els americans? Tot yanqui. Mart és tot yanqui. Tot ho envien a Ucraïna. Tots són americans i robots a Mart. Fixa't. Ostres. Doncs... és colònia, bueno, colònia americana. Però perquè els marcians no es deixen veure, però jo crec que els marcians viuen allà sota terra, no? I deuen ser els marcians. I tant, i deuen ser. És que els marcians potser són invisibles i no els veiem. Mira, aquells sí que són una altra cultura, igual que els d'Andorra. Sí. Aquesta mania de pintar-los de color verd o de fer-los verds, això d'on t'ha sortit? Bueno... D'on t'ha sortit, exacte. Per què verd? I no gris. Jo crec que... No sé. M'agradaria molt conèixer un dia un... Un extraterrestre. Creus en els extraterrestres? No. Gens? Zero? Zero. Però...
Però com pot ser cada dia que veig? Només creus el que veus. El que veig, tot. Ets empíric màxim. Però llavors ets... Màximament pragmàtic. Què hi ha després de la mort? Res, fill meu. Fins que no, no, res fins que no ho vegi. Ah, per tant, si ho veig. Tu ets bàsicament agnòstic. Agnòstic. Tu, si baixa el fill de Déu, bé que creuràs en ell. Si baixa, sí, però que baixi. Si no baixa, res, a zero. L'he de veure, l'he de veure, l'he de veure. No, no. En Pau, de Caldes de Malavella, té una pregunta. Passa, a veure, Pau, ha de ser molt ràpid perquè ens queda molt poc temps. Vinga. Dies enrere la Neus va parlar de la música i l'efecte que tenen en els animals. A casa tenim vaques de llet i ho van provar i només van reaccionar a Bon Jovi. Ni vac, ni res. El dia que van fer més llet va ser el que li van posar a Bon Jovi. Però veus com sí? Bravo! Bravo! Hosti, noi! It's my life. Vinga, posa a fer llet després. Molt bé, molt bé. Aquell dia ens vam fer rir. Està molt bé, està molt bé. Ostres. Ja ho provarem les cabres, els ficaré Bon Jovi. Posa'ls i Bon Jovi. Igual depèn de la raça, no? No, vull dir, no és el mateix una vaca que una cabra. Clar, igual la cabra... A mi m'agrada. Jo soc més d'Iron Maiden. Bé. Sí, clar, clar. Doncs Keep the Faith. Keep the Faith és Iron Maiden? No, és Bon Jovi. Ah. Hòstia, un 50% de possibilitats. Llàstima. Bé, ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. Aviam. Aviam. Aviam, nano. Desgràcies no, si us plau, que ja després d'avui... Alerta amb la notícia que ens arriba des de Roses. La direcció del restaurant El Bulli, capitanejat pel conegut cuiner català Ferran Adrià, acaba d'anunciar que l'establiment tancarà en les properes setmanes. No! I el sopar d'empresa ara on el fem? Hòstia, que cada any anàvem allà, que sortia barato. Ferran Adrià i el seu soci Juli Soler han explicat que la seva idea és convertir el restaurant en una fundació que serveixi de bressol per nous creadors. El Bulli, amb 3 estrelles Michelin, tancarà portes sent un referent per la cuina i un dels millors, si no el millor restaurant del món. Oh. Una llàstima, perquè tenia taula encarregada, Sí, doncs va. Mira. Bé, nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu.